13 de febrer de 2023, benvinguts al 6è Taula per 5 d'aquesta 8a temporada a Ona Codinenca, un espai que, com us diem sempre, un cop al mes us acosta la política local i la política nacional des de la perspectiva més municipalista. Continuem amb aquest cicle de programació especial que estem fent per tancar el mandat de 4 anys a l'Ajuntament de Sant Feliu de Codines. Quan falten poc més de 3 mesos per les eleccions municipals, hem volgut trobar-nos amb les persones que han representat les candidatures que es van presentar fa 4 anys per fer balanç, per posar la mirada enrere i analitzar què ha passat al poble en aquest mandat. Un cicle que vam iniciar fa un parell de setmanes amb la Laia Jordana, regidora del PSC, i avui és el torn del Pau Ibars, representant d'Esquerra Republicana al consistori. I hem tornat a sortir de l'estudi. Hem demanat als convidats que triïn ells el lloc per l'entrevista. I avui ens han portat a un lloc molt tranquil que de moment encara no us desvelarem. Ho farem de seguida amb la Queralt Campàs i amb el Xavi Carrera, que és a la taula de so. Bon dia, Queralt. Bon dia. Bon dia, Xavi Carrera, des de lluny. Queralt, qui és el Pau Ibars? Regidor i portaveu d'Esquerra Republicana, l'Ajuntament de Sant Feliu de Codines està a punt de tancar el seu segon mandat com a regidor a l'oposició. El 2015 era el número 2 de la llista d'Esquerra, que va obtenir un sol regidor a les eleccions i va entrar a l'Ajuntament en substitució d'Ernest Colom, qui va ser el candidat i va dimitir pocs dies després de les votacions. Ara fa 4 anys, el 2019, va estrenar-se com a cap de llista i va mantenir el resultat de la formació. Fa uns mesos ja va fer públic que no repetiria com a cap de llista ni com a candidat de cap partit en les properes eleccions. Bon dia, Pau. Bon dia, Pau. Bon dia. Vosaltres sentireu aquesta entrevista el dilluns, dia 20 de febrer a les 9 del vespre, que és quan s'emet, o a partir d'aquella hora en qualsevol moment a partir del podcast, però nosaltres l'hem enregistrat el dilluns 13 de febrer, Dia Mundial de la Ràdio, a 2:15 del matí. I on som, Pau Ibars? Al cementiri de Sant Feliu de Codines. I per què has volgut que d'aquí? Perquè és un lloc molt tranquil, és un lloc on hem aconseguit que hi hagi aquests últims 4 anys un espai que va quedar prou ben arreglat. Ja vam dir-ho el dia de la inauguració de l'espai, que és aquest espai pel record, pel del perinatal, gestacional, neonatal, que era proposta d'Esquerra que havíem perseguit a molts municipis, també a Sant Feliu no era pas idea nostra local, sinó que s'havia volgut implementar, doncs, per tenir també en consideració aquests altres moments que són importants i que normalment no troben un lloc físic, no?, on anar a recordar o anar a repensar. I també penso que el cementiri és un lloc molt tranquil, és un lloc on normalment es ve a reflexionar, on va bé reflexionar sobre les etapes de la vida, sobre el que fas, sobre el que vas fer, sobre el que no vas fer. I com que aquesta entrevista, més enllà també de mirar cap al futur, però bueno, en el meu cas particular no era per mirar el futur, sinó per mirar què havíem fet fins ara, que donat que la meva etapa s'acaba i aquí al cementiri té un sentit metafòric de que les coses s'acaben al cementiri també en part, doncs crec que és un bon lloc. Per qui no conegui l'espai on ens trobem, és aquest nou espai que comentava el Pau, es troba a la banda esquerra del cementiri, pujant a la banda nova, diguéssim. Hi ha el que resta del Pi de les Arreletes, hi ha la part del tronc del Pi de les Arreletes, i al costat hi ha aquest nou espai de record amb un estel, una placa que així ho explica, i una olivera amb unes pedres blanques de colors al voltant. Qui estigui seguint l'entrevista per YouTube ho veurà les imatges, qui l'estigui seguint per ràdio esperem haver set els seus ulls i que puguin venir aquí a veure-ho també. N'esteu especialment contents, comentaves, d'aquesta iniciativa. No sé si n'hi ha d'altres que hagueu proposat i que el govern hagi assumit i també us pugueu sentir en part vostres. Bé, jo crec que sí, més enllà de que són coses poder més petites, a nivell de funcionament o per exemple, estava molt clar, no?, que feia falta reorganitzar els llocs de treball de l'Ajuntament. Nosaltres portàvem, no només nosaltres, també altres grups de l'oposició portaven molts anys insistint en aquest tema. Al final s'ha fet finalment una nova relació de llocs de treball.
crec que és un bon punt de partida perquè doncs, l'Ajuntament faci un pas endavant, els treballadors municipals millorin o estabilitzin almenys les seves condicions i això els permeti treballar doncs, de forma millor, de forma més eficient, segurament, en millors condicions laborals, en alguns casos. I és un altre exemple, no, diguem-ne, de que a vegades doncs, fer de picot una mica, insistir en un tema, doncs al final acaba, doncs, que crec que era ja d'emergència, diguem-ne, que es havia de fer. Llavors, sí que hi ha coses que al final, al cap de molts anys, penses, bueno, per fi s'ha fet. Què més, a banda de la regulació dels llocs de treball i... A veure, ha sigut una legislatura molt estranya. I segurament nosaltres ja vam dir-ho també quan va passar, no? Que no hauríem volgut estar en el seu lloc, en el sentit de dir gestionar la pandèmia no ha sigut fàcil per ningú, en cap municipi i amb cap sigles. Queden moltíssimes coses per fer i els que en el consistori que vindrà tindran molta feina. També hi ha hagut un canvi d'alcaldia pel mig, que tampoc és senzill ser alcalde del municipi quan al principi no espera ser-ho. No? Els que som candidats, els que som caps de llista, d'alguna manera, ni que sigui mentalment, et prepares per ser o per poder ser alcalde del teu poble. Els que van darrere no ho fan. O no ho fan principalment. Tot i que poder és més comú del que sembla, que el segon o el tercer acabin sent alcaldes, no? Però han sigut 4 anys complexes. Jo crec que ningú ha pogut fer tot el que volia fer, però a Sant Feliu especialment ens costa, diguem-ne, portar coses a terme. No sé com dir-ho. Vull dir, és una idiosincràsia que tenim, també perquè tenim el poble que tenim i tenim el pressupost que tenim degut a que durant molts anys no s'han pogut tocar impostos i ingressos, però, clar, evidentment, si no tens finançament i sempre l'has d'anar a buscar fora, has de tenir molt bones relacions amb la gent de fora. I això ha sigut també una petita pedra a la sabata que hem tingut durant dècades, m'atreviria a dir, a Sant Feliu. Comentaves que ha sigut un mandat estrany, però bé, no sé si podries detallar una mica més de com ha sigut l'experiència de ser un regidor a l'oposició, tenint en compte aquest context que ara comentaves, no? Que la vostra tasca és fer un seguiment de l'obra de govern, fiscalitzar, incidir-hi a partir de mocions. Sí, a veure, nosaltres en la particularitat aquesta de la pandèmia vam decidir agafar un perfil, diguem-ne, de suport, si vols dir així, de dir que no, al final eren uns mesos, uns anys, de fet han sigut molt complicats, on ningú tenia la clau ni la certesa de moltes coses, i el que sí que vam posar en èmfasi és que es fes el que es fes, el que era important és sempre, en pandèmia o no, però més en pandèmia, comunicar el que estàs fent. I quan ens vam queixar o vam alçar més la veu enmig de la pandèmia, va ser per això, va ser per dir, passi el que passi, el que no pot ser és que la gent no estigui informada, que la gent no sàpiga què està passant, que si tenim un problema a una residència no es comuniqui, no s'expliqui. Això no pot ser, independentment de que ja sabem que si tens un problema a la pandèmia, el que per nosaltres no era legítim com a oposició era anar a fer sang, no? Anar a culpabilitzar el govern que hi havia allà de la pandèmia, que no tenia cap sentit, no? I de les morts, malauradament morts, que vam tenir a Sant Feliu i a tots els municipis. Per tant, no tenia cap sentit a fer llenya de l'arbre caigut. Però sí que les coses es poden gestionar internament, creiem, d'una altra manera. I la crítica en aquest sentit va anar cap aquí, perquè, bueno, al nostre parer, el dèficit comunicatiu d'aquest equip de govern també és històric. Us heu sentit escoltats? Les coses han canviat, jo crec que han canviat, amb el canvi d'alcaldia, i més que sentir-nos escoltats, i jo crec que, bueno, sí que
o sigui, podríem definir-ho així. Més que sentir-ho escoltats és que la barrera que hi havia abans, diguem-ne, de qualsevol proposta, ja només perquè ve de l'altra banda de la bancada, ja la rebutgem, ja la ridiculitzem, ja la despreciem. Aquest tarannà sí que ha canviat. Ara, escoltar-nos en el sentit que les nostres idees fessin reflexionar l'equip de govern i canviar la seva posició, en algun cas ha sigut així, segurament, més a nivell anecdòtic, però a nivell d'acció de govern i de perfil i de programa, diguem-ne, no. Per tant, més enllà d'això, no. El que sí que han canviat són les formes, la manera de fer, i inclús en els plens, diguem-ne, però bueno, tant en públic com en privat. Sí que hi ha una cordialitat més normal que abans poder no hi era, no? Això sí. Has comentat un mandat complicat. No sé com més definiries aquest mandat, perquè vist des de fora hi ha com a mínim 2 o 3 etapes. La primera el primer any amb Pere Pladevall a l'alcaldia, la segona després de la dimissió de Pladevall amb Mercè Serratacó d'alcaldessa. Dic que com més el definiries. Pensava que hi havia No. una tercera etapa. Ara l'apuntarem. La següent pregunta és la tercera. Ah, vale. Sí. No, això, bueno, crec que ja definit. És un mandat estrany, és un mandat difícil. El canvi d'alcaldia al final va com... Jo crec que quan va arribar va sorprendre molt a molta gent i al final és una cosa que estava acordada de feia un any. Vull dir que sí que poder... Es va precipitar una mica, això sí, no? Bueno, per dates, jo no sé si va... O sigui, jo crec que va fer un any, no? Un parell de mesos. Però bueno, que al final era més o menys el que havia de passar. Sí, això sí. Independentment de que l'exalcalde marxés de l'Ajuntament o no, o sigui, deixés la seva acta de regidor, que doncs al final, per al missatge aquell que va publicar i tot això, doncs sembla que es va veure obligat a fer-ho. No sé jo si, això no ho sabrà ningú, diguem-ne, si un govern amb l'exalcalde present allà hagués caminat gaire bé, perquè si no ho ha fet amb l'alcalde fora, amb l'exalcalde fora, vull dir, del govern, doncs no sé jo si s'haguessin entès gaire en el mateix equip. Però, bueno, això no ho sabem mai. No sé, jo crec que la definiria com legislatura estranya, o no sé com dir-ho així. Apuntàvem aquestes 2 etapes, no sabem si n'hi ha una tercera des de que s'ha fet públic que la Mercè Serratacó serà la cap de llista d'Esquerra. Com és ara aquesta convivència, perquè les persones de Junts per Sant Feliu de Codines que ja han anunciat que es presentaran amb les sigles d'Esquerra no han renunciat, almenys públicament fins a dia d'avui, a les sigles amb les quals es van presentar fa 4 anys. No sé si això ha fet canviar la vostra relació, partint de que al maig del 2019 defensàveu postures totalment diferents. Sí, jo crec que la gent... O sigui, al final els que han canviat de posició, diguem-ne, són ells, els que han decidit abandonar, o, bueno, a partir del maig, almenys vinent, abandonar Junts per Sant Feliu. El canvi de posició el fan ells. Esquerra, com que Junts per Sant Feliu, de fet, crec que és una agrupació d'electors, no? O almenys és un partit local. Esquerra els va comunicar que no hi havia problema en aquest sentit en la doble militància, perquè tampoc són militants com a tal. Llavors, no sé si Junts per Sant Feliu contempla la doble militància, diguem-ne. Anava a fer-te aquest incís internament. Perquè precisament sí que ens van fer arribar via escrita a la ràdio que féssim saber això, no? Que el seu partit no contemplava la doble militància, per tant, ells no el reconeixien com a militants de Junts per Sant Feliu, diguéssim. Doncs bé, al final això, diguem-ne, és la part de Junts per Sant Feliu, per part d'Esquerra, diguem-ne. Nosaltres seguim apostant per al canvi a Sant Feliu i el canvi no depèn no només de les sigles, sinó del programa i de les accions. Si algú ha de canviar de grup municipal, per dir-ho així, no hem de ser nosaltres, han de ser la Mercè o el Dani. Ells han dit que volen acabar el seu mandat amb les sigles que es van presentar i jo crec que també és legítim, d'alguna manera.
Llavors, si el seu grup ho permet o ho contempla, doncs, no ho sé, el problema és més seu que nostre, en tot cas. Sí, et volíem demanar també què diries que ha portat Esquerra aquí a Sant Feliu en aquest mandat. Bueno, jo crec que al final és el que els hi vaig dir jo a la meva gent, no? A la meva llista. Quan ens plantejàvem, doncs això, què farem el proper maig i quin futur teníem, no? Quan jo vaig dir que no seguia. I els hi vaig dir que si no fem una candidatura, els de l'actual grup de treball, diguem-ne, els del grup de treball dels últims 8 anys, tots els partits mouen fitxa, tots els partits intenten fer contactes per mantenir una llista i mantenir un grup a cada elecció que hi ha, no? I, evidentment, el partit ho ha fet, no sé com dir-ho. És a dir, si no ens veiem nosaltres, ho faran ells. No? I qualsevol partit, quan veu que un alcalde, entre cometes, està orfe o no té un partit contrari o equivalent que el recolzi, doncs l'intenta pescar. Això passa a tots els municipis. I aquí ha passat això. I aquesta tercera etapa queda com poder una mica estranya, però al final entenc que si ells canviessin molt la postura a nivell programàtica, podríem acostar posicions, però és que ja també pels 3 mesos que queden no sé si val la pena canviar les coses, no? Ara que parlaves del teu grup de treball, el suport ha estat gairebé unànime? És a dir, quan tu els manifestes que no vols tornar-te a presentar i que vols deixar la política, com qui diu, gairebé tot el grup t'acompanya. Sí. Més que... O sigui, nosaltres vam dir-ho també, jo crec que vaig dir-ho, no sé si el dia que vam presentar la meva candidatura o en l'acte de campanya, no? També perquè un dels problemes que pot... O sigui, clar, per ells és una part bona, o sigui, és una cosa positiva. Per nosaltres és positiva, però poder té més pes la banda negativa, no? Que té el projecte de primàries és que tu pots acabar fent govern o fent equip, diguem-ne, no? Amb gent que no saps com et portaràs. Nosaltres per això era molt important. I per això també, quan altres vegades, no? Independentment de que després s'acabés demostrant que no tenia massa sentit, però vull dir, quan altres partits també ens havien proposat són 8 anys, no? De fer llistes cremallera i tal, amb solidaritat per la independència, coses així, pensaves, home, és que una llista cremallera amb gent que no saps, que no sé qui són, tot i que com a filosofia, diguem, el fet de fer unes primàries està molt bé, el resultat doncs, pot ser que no t'acabi de convèncer a nivell personal i a nivell dels membres del teu equip. No? Jo crec que, jo els vaig dir amb ells, els vaig dir, evidentment, si algú vol agafar les regnes del carro, diguem-ne, i tirar del carro, jo em quedaré, jo estaré de 10 o de 13 i algun dia en alguna reunió vindré, no? Però vull dir, crec que la meva etapa, a més ja, perquè a més no són 8 anys, són 12-16 de campanyes ja amb el Jordi Rovira, la Montserrat Castellet, vull dir, són molts més anys d'estar tirant del carro de la secció local a Sant Feliu. I al final, doncs, tot són etapes, no? Però m'he marxat del fil i no sé què et volia... Espera't. Et volia... Bueno, aprofito... Sí, no, estàvem parlant del suport unànime que havies rebut del teu equip, de si tots van tenir clar que plegaven amb tu. Els vaig dir que cadascú podia fer el que volgués i com que doncs, ningú, diguem-ne, tenia ganes de seguir al capdavant si jo no participava o si no hi havia una persona del nostre mateix equip que digués, vale, doncs jo faig un pas endavant, em presento i tota la resta m'acompanyeu, doncs, diguem-ne que la majoria de gent va plegar. Igual que els vaig dir, vam comentar, entre tots, diguem-ne, que evidentment cadascú era lliure de fer el que volgués, no? Tant com de seguir en el nou projecte que fes Esquerra per Sant Feliu, hi ha gent que ha seguit amb el nou projecte, com gent que ha buscat altres opcions, com és primàries, no? Que es va veure l'altre dia. En aquest cas, el Miquel Palau. Sí, el Miquel Palau i la Maite Aguilar. I la Maite Aguilar. Sí. Llavors, a nivell de suport d'equip, clar, que ens ha passat també, que, i bueno, és excusa i no és excusa alhora,
que els primers 4 anys vam aconseguir molt mantenir les reunions, les trobades, veure'ns contínuament, i amb la pandèmia es va quedar bastant estroncat. Ens vam seguir veient, evidentment, telemàticament, reunions amb Zooms i amb Jitsis i amb el que vulgueu, però no acaba sent el mateix. O sigui, és més fàcil que algú que no és el regidor, que per obligació, diguem-ne, ho has de fer, doncs es despengi del grup. No? I les coses s'han anat refredant, i quan el que sí que vaig... O sigui, com que jo veia que s'estaven refredant, el que vaig voler fer és fer les coses ben fetes i avisar amb temps a tothom, també al partit, de dir, senyors, aquí no hi haurà un relleu, aquí la gent de l'associació local d'Esquerra pinta que no farem llista per iniciativa pròpia, per tant, teniu 2 anys, i vam donar 2 anys a la comarcal, en aquest cas, per avisar-los i perquè ells fessin el que creguessin convenient, això sí. Però, clar, del nostre equip és això, al final, sumar-te a un altre equip que no saps ben bé qui hi haurà, qui no hi haurà, com treballaran i tal, hi ha gent que ho ha fet, i endavant, i són ben lliures, i molta sort, no, diguem-ne, però és complicat. I llavors, sí, efectivament, vam plegar, diguem-ne, una mica tots en bloc, sí. Però també perquè tots estaven, com jo, diguem-ne, a nivell d'ànims o pitjor, perquè no tenien ni la rutina o ni el tarannà d'estar a l'Ajuntament. Ha confluït també en un moment que a nivell nacional, no? Fa 4 anys es venia de la ressaca de l'1 d'octubre, hi havia moltes ganes de participació política, moltes ganes de fer-ho amb partits independentistes, i ara a nivell nacional el vostre partit també ha virat o ha canviat. Sí, a veure, la ressaca de l'1 d'octubre és important. De fet, és un altre dels meus arguments, no? O sigui, jo tinc arguments locals, no? per finalitzar la meva etapa política, i tinc també arguments nacionals, perquè l'1 d'octubre ens va costar molt d'esforç i les repercussions i el resultat de l'1 d'octubre, o les implicacions que després hem descobert que tenien els partits vers l'1 d'octubre, a mi m'han deixat bastant fred, per dir-ho així, no? I llavors això és un dels arguments també. Que realment l'única conclusió o l'única intenció a l'octubre fos forçar un estat que sabem que no negociarà mai de la vida a seure a la taula a parlar no sé què, doncs no tenia cap sentit. No? I quan va caure, em va caure el decorat i va quedar al rerefons de dir no tenim força, no tenim converses amb l'estranger, almenys prou treballades, no dic que no hi fossin, però no tenim un suport explícit per fora i a més no tenim ni coordinació interna per decidir qui es queda aquí i se'n va a la garjola i qui se'n va a l'exili, que si tinguessis el govern sencer a l'exili potser seria diferent, o si tinguessis un president a la presó també seria diferent, no ho sé. Perquè tampoc sé quina era la millor opció, diguem-ne, no? Però que evidentment el batibull de conseqüències de l'1 d'octubre, no? I el fet que ara això impliqui d'alguna manera gestionar un mentrestant, no? Després del desgast que implica, o sigui, des dels meus 15 anys que gestiono el mentrestant, diguem-ne també, però clar, era un mentrestant que anava creixent, som dir-ho, no? Vull dir, i a partir del 2012 encara més, amb les manifestacions, etc i tal. Però vull dir, nosaltres no vam començar a manifestar-nos el 2012. I anàvem el 2007, quan érem 4 gats i ens fotíem de pals amb els maulets, saps? Vull dir, i al final es va aconseguir una unió ideològica i de dir, bueno, anem junts cap a la independència, apretem molt, fem Junts pel Sí, no? Aconseguim apretar encara més, forçar una consulta del 9N primer i després un referèndum suposadament vinculant, i després la vinculació va caure com per cendres, no? Perquè ens van fotre pals, sí, però no ho sé, també si els de davant no esperaven que no ens fotessin pals, també era una mica amb el lliri a la mà. Llavors, sí, efectivament, això també ha influït. Ara ens queda una etapa a nivell nacional, segurament, això de ser més, de guanyar més alcaldies. És una feina que s'ha de fer i és una feina que l'ha de fer algú, però els que hem estat apretant durant els últims 15 anys, uns quants, com és jo, doncs ens hem desgastat una mica, no? Com deia Guardiola, ens hem buidat una mica. Hem de carregar piles
perquè quan torni a venir un altre octubre hi tornarem a ser, però amb la convicció de que sigui el definitiu, si com dir-ho, no? I al final, doncs, hi ha molta gent inclús gent que no està participant de la vida política, que tu saps que pots recórrer amb ells i que saps que el dia que toqui aniran a votar i aniran a votar que sí per la independència i anava a dir 3 vegades, però no perquè queda mal perquè no es pot votar 3 vegades, però vull dir, ja m'enteneu, no? Que estan fent altres coses, estan amb entitats, amb altres vinculacions, amb clubs esportius, amb com sigui, però saps que aquell dia segur que no fallaran. O el dia que toqui fer un pas endavant de debò i sèrio per la independència, no fallaran. I llavors jo tinc claríssim, vull dir, jo no he deixat de ser independentista, evidentment. Llavors, aquell dia hi serem. Però fins llavors, almenys en el meu cas, toca carregar piles. Tornem a Sant Feliu. Et volíem demanar també que si amb la situació actual has rebut pressions o indicacions del partit per deixar la regidoria abans del mes de maig. No, això no. En cap cas. Jo crec que el partit també té clar que els canvis venien per l'altra banda en aquest sentit. Vull dir que nosaltres, que jo soc regidor d'Esquerra i que el meu mandat acaba als 4 anys, el que sí que vam fer és posar-ho per part nostra sobre la taula. Això de dir, bueno, si jo haig de marxar... Però això tenia un sentit si... O sigui, això ens ho vam plantejar en un estadi un pèl anterior, si en el cas de que algú de la nostra candidatura hagués decidit ser cap de llista, de dir, doncs, bueno, mira, queda 1 any i mig, doncs jo plego i l'Anna Gené, per dir alguna cosa, doncs, que serà la propera cap de llista, o si fos, doncs passa a ser regidora perquè així ja tens un bagatge, ni que sigui administratiu, de com funcionen els plens, tot això. I això sí que ho hem plantejat, com que no es va donar el cas, doncs fins aquí. I el dia o la vegada que hem parlat amb el partit sobre el futur, diguem-ne, doncs ha quedat clar que el mandat eren 4 anys i que acabaven els 4 anys i ja està. Què diríeu que és el que ha portat Esquerra amb aquesta legislatura? Jo crec que hem aportat mirada crítica en molts aspectes, ser una mica el corcó també en molts aspectes, perquè hi ha coses que entenem que s'han de fer molt diferents. No? Sense anar més lluny, l'última aprovació dels pressupostos va ser curiosa perquè el 2022 es va aprovar la reforma de l'antic Ajuntament. Era una reforma repartida en 4 fases. I arribem al pressupost del 2023, que tot i totes les meves paraules de l'equip de govern, de que es pactaria i de que es parlaria, no sé què, inclús la Laia ens deia no, això ja hem de començar a parlar al juliol del pressupost. Bé, va arribar com sempre una setmana abans. Ja els vam dir, si no heu de complir promeses no les feu, perquè no queda molt lleig no complir promeses. Vull dir, si ho heu d'entregar igualment una setmana abans, doncs no cal que digueu que en parlem al juliol. Però això, el segon pressupost, t'arriba el pressupost i veus que no hi ha una inversió per l'antic Ajuntament. Diuen, no, és que com que no s'ha executat el 2022, passarà el 2023 i serà igualment aquesta inversió. Jo dic, no, ja dic, però aquesta inversió és de la primera fase. O sigui, tu, encara que no l'hagis fet, mentalment, si tu tens el 2022 una primera fase d'una reforma, doncs el 2023 t'hauries plantejat fer la segona. Encara que no la facis, encara que constructivament vagis tard, no? T'hauries de plantejar fer-la i buscar el finançament per fer-la, perquè és que si no, que estarem 20 anys reformant aquest Ajuntament, que és el problema endèmic d'aquest Sant Poble, de com que no hi ha finançament, les coses són eternes. I quan arriben, a vegades arriben tard, o arriben a mitges, com la història aquesta del pàrquing de la plaça, que és més un pagat que res, perquè sí que feien falta pàrquing a l'Ajuntament, però si no pots fer el pàrquing i el carrer que treu els cotxes i que et fa la plaça peatonal al 100%, doncs no sé com dir-ho, potser no val la pena. Però com que això eren uns diners que s'havien de fer servir pel pàrquing, perquè els va treballar, de fet, Esquerra amb el PSC quan hi havia la Montserrat Tanento en el govern i que van arribar encara més tard, o sigui, tot va tan tard i tan lent que quan realment es fan, o sigui, pots fer les coses, a vegades no acaben congeniant bé amb
amb el resta de poble, no? Jo crec que hem sigut el corcó i hem sigut la mirada crítica de dir les coses es poden fer diferents sense gaire resultat, diguem-ne, perquè no creiem que hagin canviat molt les maneres de fer coses, o sigui, com deia abans, sí, o sigui, el tema a nivell personal o de relacions, sí, però a nivell de maneres de canviar les coses programàtiques, no? O al final sí, l'alcaldessa deia el dia les vegades que l'heu entrevistada, no? Fer coses boniques, no sé. Hi ha moltes coses que només passant pel poble, vull dir, que només cal passejar-se pel poble i veure-les per dir és que les canviarem demà. Demà, I no sé, han trigat 12 anys a canviar les valles de la plaça per unes pilones muntables i desmuntables, no sé com dir-ho. Si hem estat 2 anys per canviar unes pilones, o sigui, és l'única cosa que pots fer tu sol, o sigui, que no requereix finançament extern. Hem trigat 12 anys, doncs, que no passarà una reforma d'un ajuntament que costa 600.000 euros. Quines coses ha fet bé el govern? Està rient, per aquí no... No, a veure, seria injust dir que no han fet res. Bo. Però, o sigui, han fet fins a cert punt la gestió del... O sigui, jo crec que hi ha una gestió del dia a dia que s'ha de fer i que és impepinable que es faci i que s'ha fet, evidentment, perquè si no hi ha coses que ja ni a nivell pressupostari s'haguessin aguantat, per dir-ho d'alguna manera, no? Però clar, si la teva acció de govern es limita a reunir-te setmanalment a la Junta de Govern local, firmar les factures i ordenar els pagaments, doncs no anem gaire més enllà, no? I això va exemplificar, no sé si era un ple o sigui, no sé si era un acte públic o un acte privat, que el Pol Cabotí, el regidor, no? Parlant amb el Manel Vila, de no sé quin tema, el Manel li deia, però és que jo haig de fer això. No? I el Pol li va dir, però és que això és feina del tècnic. Si el regidor fa feina de tècnic, perquè falta un tècnic, perquè els ajuntaments són els que són, i ja tothom té prou feina, diguem-ne, doncs no tens a un regidor que pensi una mica més enllà. Els està mirant a la setmana següent, al mes següent, perquè està fent una feina que hauria de fer una persona que tingués una plaça a l'Ajuntament treballant 8 hores, no? I que s'ocupés del seu dia a dia. Per tant, no hi ha una visió del més enllà. Clar, sí, podem dir que, efectivament, les coses de l'Ajuntament funcionen, que durant els últims anys, a més, el deute ha anat disminuint, que sí que és una cosa positiva per qualsevol ajuntament, i que, evidentment, doncs, treballar, fer avançar o fer funcionar el poble, diguem-ne, i, a més, reduir el deute, però està molt bé. També perquè han arribat pagaments històrics de deutes històrics d'altres administracions amb l'Ajuntament, que també es feien un fart de reclamar i al final han arribat. Però si bé està bé, diguem-ne, fer aquesta part funcional, doncs jo crec que hi ha una part política, programàtica, ideològica, que si no es fa, doncs queda per fer sempre. I sempre estem gestionant el mentrestant i sempre estem gestionant la mateixa misèria. Perquè no estem pensant a llarg termini, no estem pensant com omplim el polígon industrial, no estem pensant quines opcions de turisme hi ha i com les dinamitzem. Un projecte de poble, no? Exacte. No estem apretant sobre, al final ho hem sabut aquesta setmana, que el Bisbat ha accedit, o sembla que accedeix a fer una permuta, una compraventa del casal cultural, doncs no estem pensant què fem amb els nostres equipaments. Al final també, arran d'aquesta setmana, de comentar aquest tema, la gent deia, però l'Ajuntament què en farà del casal? Si no té diners pels altres edificis, ens sumarem un mes a la llista. I no li falta raó, diguem-ne. Al final no ens hem assegut a repensar quina estratègia amb les patrimonial tenim i com la volem encarar. Perquè al final no sé si tenir 25 immobles per reformar serveix d'alguna cosa o ens n'hem de vendre 10 per tenir-ne 5 de funcionals i acabats, d'alguna manera. El tema de la vivenda social, más de lo mismo. Estàvem fa 4 anys en un debat a la ràdio debatent sobre què hi farem no sé què, quan hi havia un conveni que també, aquí
entre cometes, una petita part de la meva culpa també nostra de l'oposició de no haver indagat més en aquest sentit. Però clar, quan tens l'equip de govern o els representants de l'equip de govern dels últims 12 anys o 8 que et diuen que volen fer això com si fos una novetat sense dir-te que es va firmar un conveni fa 10 anys amb una fundació i que no s'ha executat aquest conveni, que està penjat allà al mig del no-res, doncs, clar, no pots anar més enllà, no? Llavors, falta això, s'ha fet aquestes coses de dir que sí, que el dia a dia s'ha anat resolent, però falta mirar una mica més enllà i si no ho comencem a fer, no ho farem mai. Jo ja vaig dir-ho fa 4 anys, diguem-ne, que em surt l'any passat sempre, de que fer una campanya i presentar-te com a candidat del teu municipi et serveix per somiar una mica, no? Doncs entre els somiatruites, diguem-ne, de pensar com seria un poble ideal si baixés Déu Nostre Senyor i ens donés 50 milions d'euros, doncs entre això i el només fer la feina funcional d'un tècnic quan ets regidor, doncs hi ha un marge d'una paleta de colors infinita. Ara m'has fet pensar en tot això que comentaves, que tant a l'entrevista que vam fer quan hi va haver el relleu de l'alcaldia com a l'entrevista de campanya incidíeu molt amb el tema de traure turísticament persones a Sant Feliu, amb l'enclau de Sant Miquel del Fai, que ha estat en pausa durant tots aquests anys i que continua en pausa, sembla que fins... En teoria, d'aquí poc, s'havia d'obrir amb certes limitacions d'aforaments. Sí, però no només, perquè al final també sí, vull dir, estem d'acord, en campanya a vegades hi ha una part, diguem-ne, de la campanya d'utopia o de fer volar coloms, no? Però al final Sant Miquel del Fai no està dins de les teves capacitats d'acció ja, perquè és de la Diputació i pots fer-te molt pesat, pots insistir, que esperem que ho hagin fet, trucant cada setmana a qui toqui i fer-te com un corcó. Al final, això té una feina, o sigui, té un resultat positiu, però també negatiu, perquè passes a ser el pesat de turno. Però bueno, en part s'ha de fer aquesta feina. Però l'altra opció que tenia també, o que podia tenir turísticament Sant Feliu, era Solanes. I Solanes no s'hi ha mogut ni una pedra. I les 3 que s'han mogut ha sigut perquè el Club Atlètic ha decidit fer una nova pista i canviar la reestructuració de la zona perquè a ells els anava millor. L'Ajuntament ja ha fet, deu haver una vegada més, deu haver fet tots els tràmits necessaris perquè això es pogués fer, deu haver, no sé, canviat els punts de llum perquè no sé què, però són coses tan menors, que no van més enllà. Vull dir, jo crec que no sé si érem tots els partits, o uns quants, que portàvem dinamitzar Solanes de 0 al 100, diguem-ne. Vull dir, hi ha una sala immensa que té un potencial maquíssim a nivell de reunions d'empresa, a nivell d'activitats infinites, que ja se n'hi fan algunes, també, per part d'entitats del nostre municipi. Però si l'equipament que tens tu, que té més potencial per la gent de fora, no el promociones, no l'arregles, no el dinamitzes, no? Parlant fins i tot d'un possible aparcament d'autocaravanes, amb serveis típics que necessiten les autocaravanes, no? A nivell de clavegueram, canvi d'aigües, tot això. És que no, o sigui, no dic que no s'hagi aconseguit l'aparcament d'autocaravanes, és que no s'han tallat ni els pins de l'esplanada, per dir-ho així. O sigui, no hem fet cap pas cap a aquest sentit, cap ni un. Llavors, queixar-nos que Sant Miquel del Fai no s'obre, sí, clar, molt bé. Però és que quan estava obert, nosaltres vam proposar el pack turístic de Cim d'Àligues, Sant Miquel del Fai, i un 10% de descompte als restaurants del poble, i ja el havíem proposat. I vam dir-ho, és que si ens agafen la idea i la fa algú, perfecte, perquè és que és necessària. Però no, et trobaves que com que era una idea de l'oposició, no es feia res. Llavors, queixar-nos a Sant Miquel? Sí, però és que hi ha tantes coses més que pots fer a nivell de Sant Feliu, com a Ajuntament i com a Sant Feliu, a banda de Sant Miquel, doncs que no és l'excusa. Tot i... O sigui, que això no vol dir que no sigui necessari que s'obri, però no és excusa. Recordem el pacte que hi havia entre Junts i el PSC, que inclou 44 punts. No sé si ho heu seguit punt per punt i si em podeu fer una valoració de fins a quin punt s'ha complert.
no tinc el... O sigui, no hem fet el punteig, diguem-ne, del pacte. Jo diria que deu sortir més aviat a vermell, no? Més aviat a pèrdua, diguem-ne, del PSC. Jo crec que aquest pacte... Bueno, sí, al final ells, és igual, ells el van fer per justificar d'alguna manera la seva posició política en aquell moment. No crec tant que l'objectiu fos arribar a complir tots aquests punts que hi havia en aquell llistat, que a més era bastant extens, com de justificació, no? D'aquell moment de dir, mira, nosaltres com que aconseguirem o que volem aconseguir tot això, no? O sigui, que d'alguna manera, com més llarga fos aquella llista i com més punts hi haguessin, més fàcil els era amb ells justificar que pactaven cap a un sentit. No? I que per això, diguem-ne, que van fer la llista força llarga, però no tant com per arribar a aconseguir-ho, sinó per justificar-se ells mateixos de la seva posició política en aquell moment. Ara fa 3 anys, quan hi va haver el canvi d'alcaldia, juntament amb Primàries i Esquerra, vau plantejar un pla de govern. En el seu moment el vau presentar al PSC per mirar que hi hagués aquest canvi de majories. No sé si en altres moments del mandat també heu intentat treballar per aquest canvi de majories a partir d'aquest pla de govern que havíeu fet o d'altres inputs que tinguéssiu. No, allò va ser una feina molt bona, crec, dels dos equips. També mirava, de fet, l'altre dia mirava així com ràpidament aquella presentació que vam fer també telemàtica, en aquell moment ja. Però no, al final el pacte ja es va firmar, nosaltres l'hem respectat o ja l'hem assumit des d'aquell primer moment i no hi ha hagut converses més enllà ni... Vull dir, en cap sentit. I, de fet, perquè tampoc la situació ens ha portat a tornar-ho a parlar o a pensar que la manera de treballar podia portar a tornar a encetar converses, no sé com dir-ho. Al final és això, si vas en els plens o a les comissions informatives i ja veus que les coses ja estan parlades entre els dos partits que tenen el pacte, és com, vull dir, ja és que el pacte es manté i va endavant i no té cap sentit remoure les coses, diguem-ne, en aquest sentit. No? Si jo què sé, si el PSC ens hagués fet algun comentari o ens hagués fet alguna proposta extra, doncs no he tornat a parlar segurament, però no s'ha anat al cas, per tant, res. Durant la pandèmia us veu queixar que la vostra opinió no s'havia tingut en compte. Ha canviat això o us han buscat per obtenir consens en alguns temes? Ara comentaves això, que ja venien com amb pactes previs a les juntes, però no sé si heu notat que en algun punt ha pogut canviar això i us heu sentit escoltats. O pots dir que no? Sí, però són, no sé com dir-ho, són modificacions o són... En temes menys importants, potser? Sí, no, més que menys important, al final, més que el tema és la... Vull dir, el fet de que portis o que ells portin una qüestió a votació en el ple, diguem-ne, no? De qualsevol tema urbanístic o de qualsevol tema, i que tu facis una aportació i se t'accepti, diguem-ne, perquè al final és una cosa coherent, és una cosa que té sentit i que s'accepta, no? Però més enllà d'això, diguem-ne, no. Coses també molt del dia a dia, de dir aquesta partida de no sé què, doncs es pot augmentar o no es pot augmentar o el que sigui. Ho apuntaves abans, quan definies aquesta legislatura d'estranya, fins a quin punt ha condicionat la pandèmia l'acció de govern? Perquè en l'entrevista anterior la Laia Jordana deia no podem fer servir la pandèmia com a excusa per no haver fet obra de govern. Sí, home, jo crec que és així. La pandèmia com a tal no es pot fer servir d'excusa, però hi ha un tema de temps, no, diguem-ne, de que al final han sigut 2 anys doncs, que no t'has pogut dedicar 100% a complir el teu programa electoral. No? Però almenys s'haurien hagut de dedicar a el que s'havien de dedicar i alhora doncs, trobar la manera de que les coses de llarg termini no quedessin parades per culpa de la pandèmia, perquè hi ha moltes coses que si bé... O sigui, que una cosa és el temps que et treia la gestió de la pandèmia
per ocupar-te de la pròpia gestió de l'emergència i de les coses que t'havies d'ocupar a nivell de trasllat de mesures, trasllat de circulars que ja venien marcades per el govern de la Generalitat o per el govern de l'Estat, però que també era un moment en què l'administració hauria hagut de ser capaç, i en tots els rangs també a la Sant Feliu, de dir, hosti, les coses que es poden seguir, o sigui, que poden seguir avançant, perquè d'aquí 2 anys no estiguem en el mateix punt que estàvem, ni que sigui a nivell administratiu, no? Ja et dic, si que era possible, perquè també els terminis administratius van quedar alterats per l'estat d'alarma i tot això. Però que, més enllà d'això, tenint en compte que ja quedàvem prou aturats o prou tancats a casa a nivell de població, doncs que les coses que administrativament podien seguir endavant, haguessin seguit endavant. Jo crec que sí que... O sigui, es van haver de focalitzar tant en la gestió del dia a dia, en l'emergència, diguem-ne, i en l'estat d'alarma, que va costar seguir tenint aquesta mirada més llarga. Per això, de fet, segurament a molts municipis, no només a Sant Feliu. Què ha tingut de diferent aquest mandat respecte al primer que vas ser regidor? Entenc que hi ha la pandèmia que ocuparà gran part de la teva resposta, però a banda d'això, quines diferències hi ha hagut? Bueno, jo crec que ha sigut un mandat diferent, en el sentit que tothom ha sigut més conscient, també el govern inicial, de que no hi havia majoria absoluta, de que les coses començaven a canviar, de que les coses s'havien de parlar d'alguna altra manera. Per això, de fet, també l'exalcalde va intentar diguem-ne, pactar el màxim de ràpid possible i el màxim de fermament possible una continuïtat del seu govern, perquè internament, diguem-ne, ja s'entenia d'alguna manera de que les coses començaven a canviar. Després, doncs, com he dit ja, repetim una mica, però sí que el tarannà... O sigui, jo crec que el tarannà ja va canviar al principi, això és el que volia dir. De dir, independentment del canvi d'alcalde, doncs ja només per els resultats electorals, que al final hi havia clarament un tant per cent de vot molt més favorable al canvi que en la continuïtat de l'actual govern, que és el que vam intentar fer entendre per activa i per passiva al PSC sense massa resultat, com va quedar palès, diguem-ne. Doncs jo crec que això sí que es va notar i que ha sigut un dels canvis. A més, com ja he dit, amb el canvi d'alcalde doncs van canviar certes coses més a nivell de relacions i del dia a dia de l'Ajuntament. Què t'agradaria aconseguir d'aquí al maig? Aquella espineta que diguis queda poc però no vull marxar de l'Ajuntament sense haver-ho fet. Hosti, doncs... no ho sé, la veritat. M'has agafat ara mateix? Sí, és un... O sigui, em sap greu, perquè és com l'estat d'ànim, diguem-ne, personal meu ja em porta tant a pensar, no? Fèiem broma, diguem-ne, amb l'actual secretària de l'Ajuntament, el dia de l'últim ple, que deia, bueno, ja n'he fet un altre. O sigui, ella va dir com, bueno, ja en tenim un mes, sortint de la sala ja. I dic, bueno, un menys. Diu, bueno, clar, diu, hi ha certs càrrecs electes que ja aneu tatxant el calendari, no? I una mica és així, però sí, no ho sé, jo crec que, aviam, hi ha poc marge. Hi ha poc marge i si no està inclòs ja en el pressupost, diguem-ne, serà molt difícil fer una gran actuació, o és igual petita al final, o sigui, si no està inclosa, perquè ja ho veieu, al final això no és cap gran obra, no? És un espai molt bonic, molt ben aconseguit, molt ben treballat, però per part, ho dèiem abans d'obrir micros, per part de l'Ajuntament... Per qui estigui seguint l'entrevista només per ràdio, estàs fent referència a l'espai de dol neonatal, perinatal, del cementiri, que és on som ara fent aquesta entrevista. Sí, llevamos 500 años fent ràdio, que diríem en confiança.
Doncs això, aquest espai del gestacional i perinatal doncs està molt ben aconseguit, molt ben treballat. Ens ha costat ni més ni menys que 3 anys aconseguir això. O sigui, no perquè només ens haguem dedicat a això, vull dir que això ha trigat 3 anys a fer-se possible, per dir-ho ben dit, no? I l'única part que havia de fer l'Ajuntament, que era pintar aquella paret del final de blanc, perquè l'altra part era responsabilitat de l'empresa que ho ha fet, doncs no s'ha fet. No? Llavors, no tenim 200 euros, 100 euros per pintar de blanc aquesta paret. Jo crec que els tenim, però no s'han gastat. No? Llavors, si estem en aquest nivell d'aconseguir coses però no aconseguir-les del tot o de fer les coses a mitges, no? Jo vaig ser al pavelló, canviant d'aspecte completament, vaig ser al pavelló Lluís Vallcorba i el club que hi havia allà fent un partit en aquell moment tenia un altaveu portàtil, d'aquells així que, no sé, que es connecten per Bluetooth i tal. I vaig preguntar, hosti, per què no feu servir la megafonia del pavelló? Diu, és que se sent fatal. Dius, hòstia, doncs, per una vegada, no?, que es fa un pavelló nou, s'equipa bé, es posen equips que a més no són d'una marca qualsevol, o sigui, bons equips, bones marques, sona malament, no? O s'acaba el pavelló, s'hi posa megafonia, diguem-ne, i no s'hi posa internet, quan el pavelló de Francesc Casart sí que té internet. Aquella manera d'acabar les coses i no acabar-les bé. Per no parlar, evidentment, del terra d'aquell pavelló, que ja es donaria per un programa sencer del taula per 5. Es va fer 2 vegades, l'exalcalde ens va dir que no pagaria aquell terra 2 vegades en el debat del centre cívic de fa 4 anys i es va pagar el terra 2 vegades. I això ningú ho diu, diguem-ne, o ningú ho reclama. Va dir que no, això no patiu, que no pagarem, això si per l'altra meva no es pagarà. I aquells 70.000 euros, sembla que eren uns 70-65, es van pagar per fer el terra aquell 2 vegades. Llavors, saps? Que no tinguem ni la cintura de fer les coses bé o de fer certes coses avançar a nivell de pintar una paret, doncs em fa pensar que no sé què puc aconseguir en els últims 2 mesos, però que serà complicat que sigui rellevant des de l'oposició. I per anar acabant, què t'endús del teu pas per la política municipal? M'enduc una experiència positiva, al cap i a la fi. Evidentment, tothom que es presenta i tothom que fa un equip, tothom que treballa propostes i tothom que fa un programa electoral i fa una campanya electoral intenta poder dur-les a terme, no? És una mica frustrant fer tanta feina i trobar-te que realment no la pots implementar. Ens va anar de 2 vots. A vegades va d'1, a vegades va de 9. En el nostre cas, ens va anar de 2 vots. Jo crec que és una experiència, malgrat tot, positiva, que tothom hauria d'anar-hi, i també ho he dit mantes vegades, que tothom hauríem de tenir una mica l'obligació de, almenys 4 anys, passar pel teu ajuntament o per una administració pública, en un lloc de certa responsabilitat, per veure també el pa que s'hi dona, no? Hi ha molta gent que té moltes solucions i molts arguments i moltes raons, però sempre des de fora. No? I crec que implicar-t'hi i ser-hi doncs, està molt bé, sigui governant o des de l'oposició. Jo crec que m'ha servit a nivell personal per millorar coses de manera de fer, de parlar en públic també, per què no, d'entendre com funciona l'administració, d'entendre també que hi ha coses que malauradament van més lentes del que tothom voldria, no? Però també per entendre que si no hi ets i si no insisteixes i si no tenim gent amb moltes ganes que estigui a davant, treballant i mirant com millorar el poble i com fer-ho possible, segur que no avançarem, perquè és que si els que hi són no tiren, segur que no. Doncs, Pau Ibars, moltes gràcies per haver-nos acompanyat durant 4 anys mensualment al Taula per 5, per no haver dit mai que no a aquesta ràdio i per haver respost totes les preguntes que sempre t'hem fet. No sé què faràs aquesta campanya. Aquesta campanya farem ràdio, suposo, perquè sempre en fem,
i també tinc ganes de poder tornar a estar a l'altra banda de la barrera, diguem-ne, no? tocant botons i explicant els resultats electorals i la nit electoral, que és una nit molt maca, diguem-ne. Passi el que passi, sempre és maca aquella nit a nivell radiofònic. Per tant, tinc ganes de tornar a l'altra banda de la barrera i en campanya, evidentment, jo a nivell polític, diguem-ne, el meu perfil serà totalment baixíssim. Doncs reiterem aquest agraïment. Ens ha portat el Pau Ibars en aquesta entrevista de comiat i de balanç d'aquest mandat al cementiri de Sant Feliu, davant d'aquest espai de dol. Presentàvem dient que era un lloc tranquil, confirmem que realment és un lloc molt tranquil, només se senten ocellets. No sé si des de casa, Xavi, se sentiran també els ocellets que passaven per aquí. Gràcies, Queralt Campàs. Ens retrobem d'aquí 2 setmanes. Gràcies un dia més. Amb Primàries Codines. I gràcies, Xavi Carrera. Podeu recuperar totes aquestes entrevistes, com sabeu, a la carta.onacodinenca.cat buscant el Taula per 5 i també a YouTube.